Noies, què ha passat? Que hem fet un allanamiento de morada sense voler. No era l'Ani. Hem estat 20 minuts a les 7:20 de la nit, que aquí val com a la Junta d'Espanya, cridant l'Ani i Niki en una casa de desconeguts. Pel matí toca anar a dutxar-nos al riu, perquè... que em caic. Perquè no hi ha aigua. Ai, s'ha caminat molt i al riu hi ha peixos que mosseguen, però, bueno, és lo que hay. Bon dia! T'han mossegat molt els peixos avui? No, perquè ha anat molt ràpid a dins i molt ràpid a fora. Ei. Que lleve la ducheta. Esmorzar yuca. Once again. Bon dia! Bon dia. Estem a punt d'arribar a la zona del lavabo, perquè clar, no hi ha llum i no hi ha aigua. Per tant, toca fer-ho aquí. Agafes la pala, fas un forat i fas les teves coses. I després vas al riu i et rentes. I ja està, perquè aquí agafes una fulla i... perquè paper de vàter no n'hi ha. Plàtans. I això és la dutxa. És una mica marró, però... algo és algo. Mira que cabrons els peixos, com mosseguen. Au! Ja m'he dutxat i ara toca anar a fer l'esmorzar, que per sort hi ha com un fogonet i podem cuinar arròs i yuca. M'he de tallar el cabell urgentment perquè cada cop que me vull pentinar és com una rasta. Ara toca anar a fer l'esmorzar, que segurament ja està quasi fet perquè sóc una lenta. Hola. Què estan fent? Explica què fan. El que portem fent durant 5 dies. Hola. Fent yuca. Yuca. Buah, però està boníssim, eh? Puc posar grapats. Que ric un dia. Vinga, va, ensenyo com ho feu. Veus? És una cullerada amb una espardenya. Com ho diu? Espardenya? Espàtula. Jo també volia provar i m'he posat tots els plats. Ens passem el rato cuinant i rentant plats aquí. Però bueno, bàsicament els nois estan ratllant yuca
I la lluca es posa a fregir. I acaba així, veus? Com fan en els programes de cuina, que ja està I aquí fet. al final. I al final, riquíssimo. Anem a robar un trosset, encara que no es pot. Ara podré provar. Mentre tots cuinen, surto a passejar els gossos. Aquest l'han de portar lligat perquè els veïns li fan por. Però ets molt bo, que sí. Va putar, ok? Oh, yep. Que rico. Okay, do it again. Do it again. I'll do it. Mentre unes cuinen, les altres... La pinche de cocina, que l'únic que sap fer és donar cafè. Clara somriu una mica, sembla que estiguis de mal humor. No, estic de mal humor. Vinga. That reminds me, let's soak some beans, okay? Remind me, please. Today? Today to soak some beans. Okay. So, I see. ¿La chinero? Sí. Is it good? Be careful, don't fall down to the table, please. Thank you. Posem més crema de sol. Està tot ple de formigues. De veritat, que pesades. Anem a treballar. Has de parar de cúrcuma? No, que s'ha de netejar la cúrcuma al voltant. Què esteu fent? Estem fent coses il·legals. No podem menjar galetes. Clar, és que mira això. Si ens pilla menjant galetes i coses que venen en plàstic, ens fan fora. Ens estem posant crema sola. Allà és on estenem la roba, que òbviament rentem al riu. Per què té les ales cap a l'altra banda? Deixa-la, no? Està tranquil·la. That one's better. Yeah? It's better than the one before. No hi ha res que es mogui, no? Eat the whole pineapple. Yep. Stop it. Sí. Wow. Why do you choose to do that?